Avui, a Rutejant, et proposem una ruta fantàstica per Catalunya. Som Malagarrotxa, a Santa Pau. Avui visitarem Gorgs prop Santa Pau. A 300 metres de l'aparcament, trobem el Gorg de Cagarrates. Ens estem una estona fent fotografies i seguim. A 500 metres girem a la dreta i enfilem el camí en direcció sud enmig de camps i prats. Arribarem al Gorg Blau, on podem descansar una estona. Després de gaudir del Gorg, tornem pel mateix camí i passat al càmping Masia Can Patxet, ens trobem amb la font fresca de Can Patxet. A la pista, tombem a la dreta i ara, un cop passat el Molí Nou, agafarem el GR2, que va més o menys paral·lel a la carretera GI 524. Al final de la baixada sinuosa, trobarem el Gorg de Can Batlle. És un espectacular salt d'aigua al millor de la ruta d'avui. Pujarem fermament pel mateix camí i després de 1.100 metres arribarem al mig d'un camp on trobarem el menhir Pedra del Diable, descobert el 1872. Ja només ens queda el darrer gorg d'avui, és el Gorg de Can Cotilla, un altre gorg espectacular de la zona. Estem finalitzant la caminada. Tornarem a passar per la font fresca. T'agrada el contingut? Aprofita ara per fer clic a seguir. Un cop arribeu a l'aparcament, penseu en visitar Santa Pau, que es troba a 5 minuts en cotxe. Aquesta ruta amb un IBP de 30 i per la distància recorreguda no serà cap problema per fer-la.